Hola, molt bona tarda. L'atur a Terrassa torna a pujar al mes de setembre. Creix en un 0,6%, és a dir, 130 aturats més que a l'agost i se situa en 23.490 persones desocupades. L'atur també puja a la comarca, a Catalunya i a Espanya. En parlem de seguida, analitzarem aquestes darreres dades de l'atur en uns moments. Serà tot seguit després d'altres titulars d'avui dimecres 2 d'octubre. El jurat de la 19a edició del reconeixement SECOT al progrés empresarial s'ha reunit aquest matí per deliberar els guardons. El veredicte es farà públic el proper dimarts i els premis es lliuraran durant la nit de l'empresari. Aquest dissabte, Pol Amat rebrà un homenatge del Club Agara. Es disputarà un partit entre un equip format per companys de la seva primera etapa esportiva contra un combinat de la selecció espanyola de la mateixa època. La programació d'octubre-desembre a l'Auditori consta de 22 concerts. El recinte acollirà diversos cicles des del cant coral, gospel, solistes i grups de cambra, música vocal i instrumental, fins a espectacles familiars. Males notícies pel que fa a l'atur a la ciutat i a la resta de la comarca. A Terrassa s'incrementa un 0,6% en la línia ascendent, que ja es va registrar el juny, juliol i agost. A Catalunya també creix el nombre d'aturats i a Espanya, que havia registrat baixades consecutives durant 6 mesos, es trenca la tendència i torna a pujar. L'atur a Terrassa ha crescut al setembre en un 0,6%, és a dir, 130 aturats més que a l'agost. Es manté així la línia ascendent que ja es va registrar en els mesos de juny, juliol i agost. A 30 de setembre hi havia a la ciutat 23.490 persones desocupades, mentre que a l'agost n'eren 23.360. La taxa d'atur a la ciutat és del 20,66%. Respecte al mateix període del 2012, per contra, l'atur a la ciutat cau en 21 persones, és a dir, un 0,1%. El conjunt del Vallès Occidental es registra amb 84.719 persones sense ocupació, xifra que creix en 531, un 0,6%, respecte a l'agost, quan el nombre de desocupats arribava als 84.188. Amb aquestes dades, la taxa d'atur comarcal és del 17,88%. Si es mira al setembre del 2012, hi ha un descens de l'1%, amb 870 persones aturades menys. A Catalunya, l'atur s'ha incrementat al setembre en 9.253 persones, el que es tradueix en un 1,5%. La xifra total d'aturats se situa en 620.911 persones. Si es compara amb el setembre del 2012, l'increment del nombre d'aturats a Catalunya és molt similar, amb un 1,5%, és a dir, 9.575 persones. En el cas d'Espanya, l'atur ha augmentat al setembre en un 0,5%, amb 25.572 persones més respecte a l'agost. A Espanya hi ha actualment 4.724.355 aturats. La Fundació Antiga Caixa Terrassa estrena president per afrontar el futur amb garantia. Ignasi Cosidó es mostra optimista i lluitarà per la continuïtat de les fundacions Amat Roumens, Llar de l'Ancianitat i el Centre Cultural, amb una millor gestió per fer viables els projectes. La nova Fundació Antiga Caixa Terrassa lluitarà per la continuïtat de les fundacions Amat Roumens, Llar de l'Ancianitat i Centre Cultural, amb una gestió més acurada que garanteixi la viabilitat dels projectes. Aquest és el principal repte del president de la Fundació, Ignasi Cosidó, que afronta el futur amb optimisme, 3 mesos després de posar-se al capdavant de l'antiga obra social de Caixa Terrassa. Quan he conegut tot l'equip que ha estat gestionant durant aquest temps, tots aquests últims 2 anys o 3 anys, i veient com han fet i la trajectòria que han fet, les seves reduccions de dèficits que han anat fent en aquests 2 anys, només en la seva gestió, en el qual vol dir una gran eficiència amb la seva gestió, vull dir, això em fa ser molt optimista de que serem capaços de tirar-ho endavant. Jo el que puc dir és que hem de treballar molt per aconseguir que tot això funcioni, però segur no tenim res. Ho dic perquè no es pensi la gent que això ha arribat aquí i això ara marxarà sol perquè és un gran patrimoni. El patrimoni hi és, el patrimoni el tenim, però a veure, el que ara no tenim
una persona que ens podia cobrir tots els dèficits que podíem tenir. Per tant, hem de fer una gestió molt més acurada, molt més apurada, mantenint tota aquesta obra social, que jo penso que és impressionant. Després que el BBVA adquirís l'antiga UNIM, formada per les caixes de Terrassa, Sabadell i Manlleu, les obres socials de les tres caixes s'han convertit en fundacions, agrupades a la Fundació Antigues Caixes Catalanes. Cosidó considera que l'entitat terrassenca se n'ha sortit bé de tot el procés i destaca el suport del nou propietari. Que de tot el que podia passar, crec que ens ha passat el millor. El Banc Bilbao Vizcaya, en aquest últim any i mig que ha hagut inclús d'indefinició de tot el tema de com quedaria i tot, però ell ja s'havia quedat l'entitat bancària i l'entitat financera i ara és seva propietària, sense tenir-ne cap obligació, ells han finançat tots els projectes que hi havia endavant, igual que quan hi havia la Caixa de Terrassa. La Fundació Amat Romans té 330 treballadors i dona feina a més d'un centenar de persones més. La Llar de l'Ancianitat té uns 125 treballadors que l'últim any van atendre a més de 4.000 persones a banda dels 150 residents. Pel que fa al centre cultural, unes 100.000 persones van passar l'última temporada per l'equipament de la Rambla en algun dels espectacles, exposicions o activitats. El jurat de la 19a edició del reconeixement SACOT, el Progrés Empresarial, s'ha reunit aquest matí per deliberar els guardons. El seu veredicte es farà públic el proper dimarts 8 i els premis es lliuraran durant la celebració de la 19a nit de l'empresari, que se celebrarà el divendres 25 d'octubre sota el lema «En rebel·lia positiva». L'acte d'avui ha comptat amb la presència del president de la SACOT, Antoni Abad, i també del regidor de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. L'objectiu principal del reconeixement SACOT és el de distingir de manera pública l'esforç, la constància i la capacitat d'adaptació i superació diària de les empreses, les institucions i les persones que les formen, a més de premiar la seva contribució al desenvolupament econòmic i empresarial del país. La convocatòria es va tancar el passat 6 de setembre amb un total de 62 candidatures d'empreses, 11 més que l'any passat. Des d'aquest dimarts, el rebut de la llum és un 3,1% més car. Aquesta és la quarta pujada que s'aplica aquest any. Un increment de preus que en els últims mesos també han patit altres serveis, com ara el gas o la benzina. L'encariment de l'electricitat suposa que en el darrer any la factura mitjana ha passat dels 757 euros anuals als 794 euros. Sumats llum, aigua, gas, benzina, escola i transport públic, un català pot arribar a pagar 230 euros més del que li costaven aquests serveis el 2012. De fet, segons els experts, el poder adquisitiu dels ciutadans no ha parat de baixar des de l'inici de la crisi. És a dir, des de l'inici de la crisi hi ha una disminució aproximadament un 12% en el consum de cada llar, que si li afegim a més l'encariment que ha tingut l'augment dels preus, l'encariment que ha tingut la vida, doncs vindria a ser una caiguda de la capacitat adquisitiva de més d'un 20% per llar, i aquesta capacitat de consum doncs arriba a ser més gran, fins i tot d'un 33%, quan parlem de les compres de mobiliari, quan parlem dels menjars fora de casa, quan parlem de la despesa en transport. Un procés que, a més, s'ha accelerat en el darrer any. Un 20% de les famílies es troben actualment en la llinda de la pobresa. Des de l'inici de la crisi, la meitat dels nous aturats europeus és espanyol i també el 40% dels nous pobres. Marxem ara fins a Rubí. El PSC de la localitat vallesana rebutja de ple el cessament la setmana passada de les regidores Anna Maria Martínez i Maria Mas per part de l'alcaldessa, també socialista, Carme García. Els socialistes rubinens exigeixen a García que retiri immediatament els decrets de cessament perquè suposen, diuen, un atemptat a la legitimitat dels òrgans executius escollits pels militants l'any passat. Afegeixen que la mesura afectarà greument a la governabilitat de la ciutat perquè sobrecarrega la resta de regidors. El PSC de Rubí també demana a la Federació Vallès Oest que cessi Carme García del càrrec de presidenta de l'òrgan comarcal. Finalment, sol·liciten a la direcció nacional del PSC que prengui les mesures disciplinàries adients en considerar que l'alcaldessa Carme García ha vulnerat els estatuts i el codi ètic del partit. Gent de Rubí i dirigents.
Aquest dijous comença el Festival Terrassa Noves Tendències. Arran del certamen escènic, el PSC de Terrassa ha convocat un concurs de fotografia per promoure la cultura i la ciutat. Un jurat format per 5 membres premiarà la millor instantània. El premi és una càmera de fotos. El PSC de Terrassa convoca un concurs de fotografia vinculat al Festival Terrassa Noves Tendències, que té lloc a diferents sales i carrers de la ciutat del 3 al 6 d'octubre. Un jurat format per 5 membres premiarà la millor fotografia del certamen. Només s'acceptaran imatges a l'aire lliure. Cada participant en podrà presentar un màxim de 5. El premi és una càmera de fotos. Per participar només cal ser major d'edat i enviar les instantànies, que han de ser inèdites, en format digital JPEG abans del 20 d'octubre. Les bases es poden consultar a la pàgina web del partit. La Comissió de Cultura de l'Agrupació Socialista és l'organitzadora d'aquesta iniciativa que pretén acostar el partit a la ciutadania i potenciar el TNT. Creiem doncs, que pot ser una iniciativa molt bona perquè la gent també ens coneixi una miqueta més i que vegi que estem al costat dels terrassencs i que el que intentem és promocionar la cultura, perquè la vessant de cultura jo crec que és molt important. El veredicte del jurat es farà públic el 28 d'octubre en un acte que es farà a la seu dels socialistes terrassencs. A més, es farà una exposició amb les 20 millors fotografies presentades. La Masia Freixa va acollir ahir al vespre la presentació del llibre Històries ocultades del nacionalismo catalán, organitzada pel PP del Vallès Occidental com a prèvia del 12 d'octubre. Hi va assistir el seu autor, el professor de la Universitat Abat Oliva, Javier Barraicoa. En el llibre, Barraicoa comenta des del revisionisme històric 222 mites que, diu, ha creat el nacionalisme català, com per exemple l'origen dels Mossos d'Esquadra, el cant dels segadors, la sardana o la senyera. Per a Barraicoa, part d'aquest desconeixement prové del que s'ensenya a les escoles. Per exemple, a les escoles no s'ensenya mai a Verdaguer, no? Que Verdaguer, podem dir, és el veritable poeta de Catalunya de la Renaixença. No? I per què no es parla de Verdaguer? Perquè no escriu amb les normes de Pompeu Fabra. Llavors, per tal que els alumnes no entrin en conflicte i així en Verdaguer i veure que no es compleix amb les normes ortogràfiques de Pompeu Fabra, llavors no s'ensenya Verdaguer, la qual cosa és una aberració, no? perquè si hem tingut un poeta gran és Verdaguer. No? Dissabte tornem a veure Pol Amat vestit de curt després de penjar l'estic a l'hoquei del més alt nivell. Qui ha estat fins a la temporada passada jugador de la Gara rebrà un homenatge del club que l'ha vist néixer i créixer com a esportista. A partir de la 1 de la tarda es disputarà un partit entre un equip format per companys i amics de la primera etapa esportiva de l'agarenc contra un combinat de la selecció espanyola de la mateixa època. Durant l'homenatge hi ha previst la presència d'algunes de les principals autoritats de l'àmbit esportiu, així com reconeguts jugadors. Sens dubte s'espera un esdeveniment amb un alt component emotiu per a un Pol Amat que va ser escollit el 2008 millor jugador d'hoquei del món. En el seu palmarès hi figura la participació en 5 Jocs Olímpics aconseguint 2 medalles de plata. A les seves vitrines compta amb 6 lligues i 6 copes del rei en l'etapa més exitosa del Club Agara. I parlem ara de patinatge artístic. El jove patinador del Natació Terrassa, Llorenç Álvarez, vol pujar un esglaó i ja pensa en pujar al podi a la proper Mundial. De moment, el jove de 17 anys es mostra molt satisfet amb la medalla de plata aconseguida en el Campionat d'Europa Júnior. Llorenç Álvarez és ara mateix el màxim exponent de la secció de patinatge artístic del Club Natació Terrassa. Fa tan sols uns dies que va penjar-se la medalla de plata en la modalitat de lliure en el Campionat d'Europa Júnior que es va celebrar a Portugal. Va significar la seva segona medalla continental després que l'any passat aconseguís el bronze en l'Europeu Juvenil. L'agarenc toca de peus a terra. Sap que seguir els passos de Carla Vila o Alba Pérez, dues de les patinadores que han deixat empremta al club, és força difícil. Tot i això, es mostra molt il·lusionat. Per mi, a veure, ha sigut una gran alegria. En cap moment hagués pensat, quan anava cap a Portugal, poder aconseguir una medalla de plata en un europeu. I bueno, doncs això, l'any passat ja havia aconseguit la medalla de bronze en la categoria juvenil,
però aquest any, al passar de categoria i ser dels petits i poder lluitar per un pòdium i al final aconseguir una medalla de plata tan ajustada amb la primera posició, doncs per mi va ser quasi la glòria, va ser com tocar el cel. I bueno, el que suposa doncs, aquesta medalla és donar-me compte de que la meva carrera encara té molt camí pel davant i doncs, donar-me forces per l'any que ve poder intentar lluitar per un altre europeu i inclús per un mundial. Álvarez, a qui veiem en aquestes imatges, durant la seva actuació a l'europeu, va executar el disc curt sense pràcticament errades. Una actuació que el van situar líder per davant dels dos patinadors italians Claudio Palma i Matteo Barcaccia, màxims favorits a l'or. Només el grau de dificultat que Palma va interpretar en el programa llarg va privar l'agarenc de la primera posició per tan sols 3 dècimes. Pressupost ajustat al context de crisi econòmica. El Centre Parroquial Sant Cristòbal va celebrar dissabte l'Assemblea General Ordinària, on, entre d'altres punts de l'ordre del dia, es va aprovar l'informe econòmic per a l'exercici 2013-2014. El pressupost torna a baixar aquesta temporada i serà de 200.000 euros, quasi un 15% menys respecte a l'anterior. Aquest descens es deu sobretot a que la partida pressupostària del primer equip, on cap jugador cobra, passa dels 52.000 euros als 40.000. Durant l'assemblea es va acordar també les baixes de Cristóbal Arrébola i Pedro Majón, de la Junta Directiva, on hi entra Gràcia Moreno com a nova secretària de l'entitat. A nivell esportiu, la Junta del Sant Cristóbal va valorar positivament la permanència del primer equip a la primera catalana per 7a temporada consecutiva, així com l'ascens del juvenil A a la categoria preferent. Y el Jordi sabe qué pasa. Total, yo te puedo decir que yo el follón que tengo en Papá Noel es espectacular, el follón que tuvimos en la... Las mismas obligaciones. Entonces, a partir de ahí, a la pregunta que tú hacías, de que... I acabem els esports amb unes imatges d'una disciplina poc mediàtica, però que té molta tradició a la nostra ciutat. Estem parlant de les 12 hores de pilota a mà, 13è Memorial Joan Costa, que organitza cada any el Club Natació Terrassa. La jornada amb un clar esperit festiu i lúdic va plegar representants dels millors clubs de Catalunya d'aquest esport. A més dels anfitrions, Santa Coloma, la Casa de los Navarros, Atano, Club Natació Barcelona i Club Natació Igualada van participar en una competició que va servir un any més per homenatjar la figura de Joan Costa. Petits i grans van gaudir de la jornada que va constar 12 partits en categoria absoluta i 14 més en infantil. Pero al empezar ahora que hemos empezado a jugar con pelota dura, otra vez... Un total de 22 concerts en 3 mesos. És l'oferta que aquesta temporada presenta l'Auditori Municipal de Terrassa. Una programació pensada per arribar a tothom i que aixecarà el taló aquest proper dissabte. Són la soprano Olga Miracle i el pianista Jordi Tomàs, els intèrprets del primer concert de la temporada municipal de música d'octubre-desembre a l'Auditori. Serà dissabte, però aquest dimarts han fet un tast en la presentació de la programació. En aquests 3 mesos, el recinte acollirà 22 concerts repartits en diversos cicles que van des del cant coral, gospel, solistes i grups de cambra, música vocal i instrumental, fins a espectacles familiars, divulgatius i especialitzats. Tant des de l'Ajuntament com des de les principals entitats i formacions que integren la programació, s'ha destacat la importància de tirar endavant aquesta iniciativa en els difícils moments actuals. Malaurat els temps en què estem, que són els que són, doncs... Penso que és com un motiu d'alegria que tant des d'entitats com des de la Regidoria de Cultura doncs continuem fent música i continuem fent cultura, que això en definitiva és una de les grans riqueses que crisis a part mai poden desaparèixer. La programació municipal de música es veurà complementada per un conjunt de concerts que se celebraran a la Jascava, entre els que destaquen els terrassencs Estúpida Èrica, Tomeu Penya i El Petit de Calaril, entre d'altres. L'Ajuntament farà la presentació d'aquest cicle en els propers dies. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha presentat la nova temporada. Fins a la primavera s'han programat un total de 6 concerts. El primer serà aquest divendres a Sabadell, conjuntament amb l'Orfeó Català. L'Orfeó Català i l'Orquestra Simfònica del Vallès, dirigida per Antoni Ros-Marbà. Junts interpretaran la missa en do de Beethoven en un doble concert aquest cap de setmana.
divendres a la Faràndula de Sabadell i dissabte al Palau de la Música Catalana de Barcelona. A la primera part del concert, que assajaven aquest dimarts, s'interpretaran 5 cançons d'Eduard Toldrà per a cor i orquestra. Dirigit per Josep Vila, l'Orfeó Català comptarà amb les veus dels solistes Helena Copons, Marta Martins, David Alegret i Xavier Mendoza. I aquest és un concert que hem teixit en complicitats amb el Palau. El Ros Marvà, d'alguna manera, és el director artístic del Palau, director de la comissió artística del Palau, i té un gran ascendent, i l'Orfeó Català és una entitat amb la qual col·laborem cada any en projectes que són projectes importants. I, per tant, és un projecte que surt d'aquesta complicitat, del Palau de la Música. Però ens agrada molt, ja que fem un projecte amb ells, portar-los a Sabadell. I, per tant, el públic de Sabadell i el públic del Vallès tindrà ocasió d'escoltar l'Orfeó Català aquí a la Faràndula. Pels vols de Nadal hi haurà el ja tradicional festival de valsos i danses dirigits per Salvador Brotons. A finals de gener, el violinista Ara Malikian dirigirà un concert ple d'humor i gags interpretats per la Papi Orquestra, i al març tindrem la sisena de Beethoven. Ja a la primavera, l'escriptor i també gran pianista Carlos Ruiz Zafón posarà música a la seva exitosa novel·la L'ombra del vent. Tancarà el cicle de concerts sinfònics una sessió de bandes sonores composades per John Williams, John Barry i Ennio Morricone, amenitzades per l'actor de doblatge Jordi Brau. Aquests dos darrers concerts seran dirigits pel director titular de l'orquestra, Rubén Jimeno. El festival Terrassa Noves Tendències ja ha començat a escalfar motors. La primera proposta de l'edició d'enguany s'ha fet aquest dimarts a la tarda. El Cinema Catalunya ha acollit la projecció de la pel·lícula No dormirem mai més, feta pels alumnes de l'IES Terrassa. Posteriorment, el Teatre Alegria ha acollit la ja tradicional sessió introductòria Mirades TNT, conduïda enguany per Víctor Molina, professor de l'Institut del Teatre de Barcelona. Aquesta escola de l'espectador vol ser un punt de trobada per al públic amb inquietuds, que vol aprofundir en allò que veu i que vol involucrar-se en el procés creatiu mitjançant el seu paper d'observador. El Mirades TNT constarà de dues sessions, aquesta preparatòria abans del festival i una altra de debat un cop acabat. La programació oficial arrenca dijous al vespre al Teatre Principal de la mà de la reconeguda coreògrafa andalusa Blanca Lee amb el trencador espectacle Robot. Aquest muntatge donarà pas a 4 dies de festival amb 30 espectacles, 18 estrenes i 88 activitats. Doncs aquí, fins aquí l'informatiu tarda. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i també al Facebook i al Twitter. Gràcies per ser-hi amb nosaltres un dia més i nosaltres tornem demà. Que vagi molt bé, molt bona tarda.